Hola, amants de l'art. L'abril del 1204, Picasso, amb 22 anys, acompanyat de Sebastià Junyer i Vidal, abandona d'una manera definitiva Barcelona com a lloc de residència habitual. A partir d'aquest moment, les visites i els contactes amb aquesta ciutat seran només ocasionals. Ja a París, es va instal·lar al carrer Ravignan, número 13, a la Butte de Montmartre, a l'estudi que l'escultor espanyol Paco Durrio acabava d'abandonar. Al cap de poc, Junyer se n'anà a Mallorca i tota l'habitació fou per a Picasso. L'immoble, en ple Montmartre, era un vas casalot de fusta, modest i poc confortable, fet el 1889 i que desaparegué en un incendi el 1970. Era residència de bugaderes, modistes, venedors ambulants, escriptors i artistes. També s'hi van hostatjar, entre d'altres, Ricard Canals, Van Dongen, Joan Gris, André Salmon, Mac Jacob i Amadeo Modigliani. Els poetes Mac Jacob i André Salmon, l'edifici els va suggerir una embarcació lligada als molls del Sena i també perquè les taules del terra dels vells passadissos destartalats cruixien com un vaixell, el batejaren Bateau Lavoir. La decoració i l'ambient de cada taller depenien de la personalitat dels estadants. El de Picasso era un munt d'objectes heteròclits i de mobles obsolets. En aquest context i situació, s'iniciava la transició de l'època blava a l'època rosa. Les transmutacions entre les dues èpoques són alhora cromàtiques, cosa que justificaria el qualificatiu d'època blau-rosa per a moltes composicions, però a més psicològiques, fisonòmiques, temàtiques i tècniques. Se sol situar aquesta etapa entre finals del 1904 i finals del 1905. És una etapa curta però intensa, en la qual Picasso creà nombroses obres amb diferents tècniques, dibuixos, guaixos, tècniques mixtes, olis, entorn del món de la faràndula amb dues branques, els actors teatrals i els artistes de circ. Alguns d'aquests dibuixos, i en particular els guaixos, són de millor qualitat que les pintures a l'oli. Cal considerar el període rosa com oposició al blau, però no només pel color, sinó sobretot pel canvi d'actitud dels personatges, pels diferents temes i un estil i ús de tècniques diferents. El canvi del blau al rosa no es reflecteix, doncs, únicament en el color predominant de les teles, sinó també en la mateixa temàtica. Picasso abandona les pintures de pobres i de desgraciats i s'inspira preferentment en personatges i en escenes de circ, com ara arlequins, acròbates, saltimbanquis, que apareixen en un ambient de dolça melanconia. Paral·lelament, el color es fa més càlid i es resol en delicats tons roses. La poesia reposada d'aquest període es contraposa a la tensió i la tristesa del període precedent. Les figures són elegants i lleugeres, alades, pretext per a grafismes sensibles. Els temes són ben artificials i les composicions arbitràries i esteticistes. El toc blau pastel, dintre una atmosfera totalment rosada d'algunes composicions, palesa una certa tristesa heretada de l'època anterior, però ja no un patetisme. La tendresa té concrecions d'un lirisme molt intens, com el guaix de la mare alletant, ja no trista, sinó dolça, resolta en ocres i roses amb una flor salmonada al cap. La seva diversió preferida en aquesta època és assistir a les representacions del Circ Medrano. Mirava de plasmar la sensació de moviment o d'intimisme amb un aprimament de línies i amb una estilització de les figures. Roland Penrose diu que les figures pàl·lides i contrafetes de l'època blava cedeixen davant figures plenes de gràcia adolescent i sovint un físic andrògin. Caban diu que l'època blava era rebel·lia i desesperació. En contra, el període rosa és solitud i melanconia. Edgar Franc destaca que, comparat amb l'etapa blava, el dibuix és més flexible, més clàssic, el volum apenas suggerit.
També remarca la profusió de personatges afeminats, ambigus en els quals ronda encara una certa inquietud diferent del patiment que expressaven els personatges de l'etapa blava. Actualment es considera que no hi ha un tall dràstic amb l'època blava. No va sortir d'aquesta etapa de manera sobtada, sinó gradual. En moltes pintures, el rosa es combina amb el blau i hi ha personatges que es repeteixen de l'etapa anterior. En el període blau, pròpiament dit, sovint trobem que l'aplicació és rudimentària, que la pintura s'ha corregut al voltant les línies que delimiten les figures, que hi ha desencertades transicions de les superfícies mats a les esmaltades. En canvi, en les noves aquarel·les, advertim els més subtils efectes de tota mena, fins al punt que una d'elles, Dona replegada, és gairebé una exhibició de detalls texturals. Hem de mencionar l'obra coneguda com a Dona amb cas de cabells, que presenta les característiques essencials d'un dibuix acolorit. La invenció dels seus trets està bellament concebuda, com ha de ser la gestació d'una Venus moderna. Els delicats trets del seu rostre porten reminiscències del lineament florentí. Aquest idealisme té decisiva importància en el període rosa. Representa una dona audaç com Marianne, el símbol nacional francès, boca de gest adust, severa però sensual, coll llarg i grans ulls. La modulació cap als tons rosats comença en aquest punt, a mesura que l'abans omnipresent blau es fa més càlid amb la incorporació de cendrosos tons lavanda, vermelló agrisat, rosa albada i violeta pàl·lid. Tots ells, tant més emotius en el seu sorgir del blau, com que semblen esvair-se dels colors primaris del que es deriven. Juan Eduardo Sirlot parla d'unes obres de transició blau-rosa durant el 1904, on Picasso busca sensacions de moviment i també d'intimisme. Rybin considera que hi ha una certa continuïtat en les dues etapes, si bé els personatges són menys transcendents, però retenen una certa melancolia com els personatges de l'etapa blava. Comença a obrir-se camí, potser perquè ja tenia un cercle d'amistats i perquè s'esdevingué un esdeveniment important que havia de capgirar la seva vida, el seu sistema de valors i el seu art. Fou l'encontre amb Fernanda Olivier. Fernanda, casada i maltractada, era una dona de complexió sòlida, molt atractiva, que estava mistensada amb algun dels artistes del Bateau Lavoir. Un dia de tempesta, el mes d'agost del 1904, es refugià al portal quan hi havia també Picasso, i aquest intentà immediatament besar-la. Aviat foren amants, però fins al cap de bastants mesos no van començar a viure junts. Seria la primera vegada que l'artista vivia amb una dona. La relació amb Fernanda Olivier durarà fins aproximadament al 1911. Entremig, però, hi va haver diverses amants, Germaine, Madeleine, Alice, que seran models de les seves obres. Cavan, el biògraf més crític en aquest aspecte de la vida de Picasso, ens diu: el seu comportament amb les dones serà sempre una mica cínic i sense miraments. També remarca sovint la seva obsessió sexual com a motor de la seva obra i la utilització de les dones amb aquesta finalitat. No obstant això, Fernanda confessà en els seus escrits que el període amb Picasso va ser el més feliç de la seva vida, malgrat els abusos i la precarietat. Descriu l'alegria amb què ells i un grup d'amics, majoritàriament espanyols, suportaven les penúries comunes a molts artistes joves. Lloguers sense pagar, menjars compartits, dibuixos venuts pràcticament per res. Segons explica Fernanda, malgrat les penúries, Picasso no feia concessions a admetre encàrrecs que no volia fer i es resistia a malvendre obres si no era estrictament necessari per a sobreviure. Val la pena reproduir aquí la descripció que Fernanda feia de Picasso en aquella època. Ens diu: era petit, negre, robust, nerviós, inquietant, amb uns ulls foscos, profuns, penetrants, estranys, gairebé voraços, gestos maldestres, mans femenines, mal vestit, descurat.
Un espès floc de pèl negre i llustrós li queia sobre el front intel·ligent i obstinat. Mig bohemi, mig obrer amb la seva indumentària, els cabells llargs li fregaven per darrere el coll de la trotinada jaqueta. Aquell primer any d'amor de l'estiu del 1904 al del 1905, l'art de Picasso va sofrir una gran metamorfosi. Va entrar en l'anomenada època rosa. En efecte, en la monocromia blavenca de les seves obres comencen a entrar uns tons rosats que aviat hi seran dominants. Però, naturalment, les recerques de l'artista no es redueixen a un canvi simple de paleta. No és que el seu art esdevingués despreocupat ni formalista. El contingut humà emotiu continua present, però amb un vessant més purament psicològic. No tant la pobresa, la marginació o la malaltia, com la malenconia d'un cert sentimentalisme amb la tendència dels que estan junts i la tristor dels que mostren la solitud. Aquest art, entendrit pels temes, es feu tendre també pels colors, delicats i lleus. En el segle XIX, l'arlequí no era un tema habitual entre els pintors. Cézanne el posà de moda a Mardi Gras, oli que Picasso va veure exposat a la Galeria Vollard, i després Cézanne l'exposà al Saló de Tardor del 1904. Els personatges de la comèdia de l'arte, i especialment els arlequins, seran un dels temes predilectes del cubisme per les seves evidents possibilitats plàstiques. Cézanne situa les dues figures en un espai oblic i ambigu, determinat pels plecs del cortinatge que enmarca les figures. En la seva joventut, a Cézanne i a Émile Zola els agradava el carnaval, el que va donar lloc a tota mena de festes a la seva ciutat natal, d'Aix-de-Provença, on van participar en totes les mascarades, desfilades i processons. Potser en memòria d'aquells dies que Cézanne va demanar al seu fill posar per ell vestit com arlequí i fer una processó imaginària, mentre que Louis Guillaume, vestit de Pierrot, segueix els seus passos i es veu com si estigués a punt de robar la batuta d'arlequí. Els personatges estan vestits de manera contrastada, estan indiferents entre si i apareixen gairebé com si estiguessin sols. Però les seves mirades i gestos revelen una estreta relació entre ells. La figura de l'arlequí de Cézanne és la que Picasso readaptà per primer cop com a autorretrat a O la Peña Gil del 1905, bevent absenta al costat d'una dona, Germaine Pichot, amb la qual no sembla tenir-hi cap complicitat, ja que ni tan sols la mira. En aquest cafè de Montmartre, freqüentat per la comunitat artística, veiem Picasso taciturnament absort en els pensaments i disfressat d'arlequí, capficat enmig dels clients d'un cafè al costat de la barra. És un arlequí, però és justament ell qui té consciència del drama de la vida i de la gravetat de l'avenir. Aquest fet s'ha interpretat com una identificació de Picasso amb la vida bohèmia dels personatges de circ. Picasso s'autorretrata com a personatge no triomfador, sinó marginat de la societat. L'obra mostra figures de la vida personal del pintor durant aquest període. Si l'arlequí és un inquietant autorretrat de Picasso, la dona asseguda amb ell és Laure Gargalló, coneguda com Germaine Pichot, la dona de qui es va enamorar a Casagemes. El guitarrista és Frédéric Gerard, el nou propietari del club i també l'amo de l'ase Lolo, a qui ell i diversos dels clients pintors van fer que pintés amb la cua un quadre que van signar amb el nom d'un artista inventat, Joaquim Boronali, una obra força elogiada fins que es va descobrir la broma i va deixar en evidència molts crítics d'art famosos. Picasso es va pintar a si mateix com la figura més prominent a l'escena, assegurant-se també que el quadre ocupés una posició destacada a la sala principal del cabaret on havia de ser penjat. L'historiador de l'art, Theodor Reff, ha notat l'alienació de la parella, cosa que podria reflectir l'estat d'ànim de Picasso en companyia de Pichot després de la mort de Casagemes. Transmet una escena fosca utilitzant principalment tons tèrbols de color marró vermellós.
L'estil d'aquesta pintura recorda les obres de Toulouse-Lautrec. Frédéric Gérard va encarregar el quadre i va estar exposat al Lepeng Agile del 1905 al 1912, quan va ser venut a un col·leccionista alemany. Picasso comprenia amb perspicàcia i fins i tot amb dolor les contradiccions de la vida i els conflictes del seu temps. Sabia fins a quin punt era fràgil i il·lusori el món dels seus saltimbanquis perdut en la immensitat del món real. La inquietud del pintor es reflecteix en la melancolia amagada i el desassossec que expressen les cares dels seus personatges. Picasso no concep la felicitat i l'harmonia, sinó al si de la família. En una sèrie de quadres que hom pot agrupar sota el títol general de La família de l'Arlequí, elabora la seva pròpia versió de la Sagrada Família. L'escalf de l'amor i la tendresa pels infants protegeixen els personatges que pinta de la crueltat del món real. Un altre tema, que arriba a ser predominant en el període rosa, expressa la fe de Picasso en la bondat de la naturalesa humana. És el tema de l'amistat entre dos éssers gràcies a la qual el fort, l'experimentat, ajuda i protegeix el feble. Pot tractar-se d'un pallasso vell que ja ha conegut totes les vicissituds de la vida i d'un noiet tímid, o bé d'un atleta vigorós i d'una acròbata petita i delicada, o bé d'un home i d'un animal. Al cabaret Lepeng Agile, els artistes penjaven quadres a canvi de menjar. Un d'ells va ser Les noces de Pierret. Tot i que cronològicament pertany al període rosa de Picasso, és artísticament característic del període blau, quan l'artista es va enfrontar a la pobresa i la depressió després del suïcidi del seu amic Carles Casagemas el 1901. El projecte final és una escena de taverna nocturna on Picasso situa sis personatges de circ endiumenjats, l'expressió trista dels quals és característica de l'època blava de Picasso, al voltant d'una taula on un arlequí llança un petó a l'aire amb una mà a la noia que està asseguda al costat d'un vell. Els altres tres personatges són merament espectadors de l'escena. Les dues taules, una de rodona a l'esquerra i l'altra de quadrada a la dreta i una mica enrere, de color blanquinós, així com la palidesa de les cares, destaquen sobre els colors foscos del fons i la roba, els tons dominants dels quals són el negre, el marró i el morat. La composició, clarament inacabada, ens mostra un arlequí interrompent el banquet de noces de Colombina, que està a punt de casar-se amb un senyor gras i opulent, la representació arquetípica del burgès. Compositivament, s'observa la forma d'arc que engloba els cinc personatges del pla superior i que s'estira més del compte cap a la dreta perquè hi ha una separació significativa entre l'arlequí i els altres personatges, semblant precisament a la que trobarem a la família de saltimbanquis, entre els personatges de circ i la dona asseguda. L'escena és del tot teatral i Arlequí, dempeus davant la taula dels convidats, sembla enviar-li un bes fugisser a Colombina mentre amaga un pom de flors a l'esquena, que potser no arribarà a donar-li en el darrer moment. De nou, la contrafigura de l'artista i el burgès enfrontats. Una trama propera a l'alegria que passa de Rossinyol, que es desenvolupa en un poble desconegut i en temps contemporani. Mirem de resumir una mica la trama d'aquesta obra. Resulta que un poble rep la visita d'un grup d'artistes de circ. L'obra mostra el conflicte entre la prosa, la gent del poble, i la poesia, el grup d'artistes, i planteja l'enfrontament irreconciliable entre l'artista i la societat. Per una banda, els artistes, representatius de la bohèmia, pretenen esplaiar la gent del poble amb el seu espectacle, però el poble no els entén i els rebutja. Palau i Fabra també empra aquesta obra per posar en qüestió la clàssica separació entre època blava i rosa, tot advertint que, malgrat l'hegemonia del blau, els personatges circenses que hi apareixen ja corresponen al període rosa.
Si ens fixem en el color gairebé monocrom en diferents blaus, podríem sostenir, com fa Elmer Arthur Carmin, que l'obra va ser completada abans del període del Cir durant el 1904. Picasso disposa un escenari fictici i crea la seva pròpia trama amb personatges de l'època blava al grup de l'esquerra, mentre que el grup de la dreta són personatges de l'època rosa. Existeixen esbossos previs que mostren que el projecte inicial per al quadre era més teatral. La interpretació convencional d'aquesta escena és que Pierrette s'ha casat per interès amb un vell ric i rep un petó volat de comiat de l'Arlequí, mentre que amb l'altra mà amaga un ram de flors per oferir-li. Tots estan pendents de l'actitud de l'Arlequí i en la mirada del vell ric s'endevina la malfiança per allò que pugui fer o dir aquest antic enamorat. És possible que Pierrette sigui una transposició de l'amor del moment de Picasso, la Madeleine, anterior a Fernand Olivier, o potser un altre amant. Palau relaciona les noces de Pierrette directament amb el quadre La família de Saltimbanquis, fins al punt que sembla completar la història d'abandó de la vida de Sir de la dona asseguda amb el casament amb un vell ric per aconseguir estabilitat. Pierrette interpreta que l'Arlequí Picasso s'acomiada de les diverses amants d'aquesta etapa, Germaine, Madeleine, Alice. Richardson també suggereix que l'Arlequí té autorreferències del propi Picasso, com també en té la dona que porta un mocador al cap com els que hi acostumava a portar Fernanda. Vallès afirma que diversos experts picassians han plantejat que l'Arlequí és Picasso per mostrar la solitud respecte a la societat i també la solitud en parella com a la pintura o la penya Gil. Hi ha elements innovadors que apropen aquesta obra al cubisme, com les al·lusions de la mà de la dona del primer pla que, viva i tremolosa, suporta el pes del cos, però no es poden localitzar els dits individualment ni on comencen ni on acaben. L'al·lusió també la veiem en les cames de l'Arlequí, que formen una massa. També hi ha degoteig de pintura que anys després utilitzarà Pollock. Durant aquesta etapa va pintar només una dotzena de quadres a l'oli i d'aquests, un o dos, com a Dona en camisa, són vestigis apàtics del període blau. Es tracta d'un dels primers quadres que Picasso va fer després de traslladar-se de Barcelona a París l'any 1904. La data de la pintura segueix sense estar clara, però. La pintura està signada i datada a Picasso 05 a la cantonada inferior esquerra, però el marxant d'art de Picasso, Daniel Henry Kahnweiler, va qüestionar la data en una carta a la Tate Gallery el 1953. Els historiadors de l'art generalment creuen que es va començar a pintar el 1904 i que Picasso la va signar quan el quadre va ser acabat el 1905. Tot i que aquesta pintura és predominantment blava, el seu estil pertany al període rosa. La transició entre les dues èpoques és evident en els tons càlids de rosa i marró que es poden veure al fons. S'ha suggerit que la dona és un híbrid de diversos models de Picasso. Kahnweiler va descartar les especulacions que fos Fernand Olivier, la parella de Picasso que vivia amb ell durant aquest període. Ens va dir: "Picasso no coneixia Fernand Olivier quan va pintar aquest quadre." La model era la dona amb qui vivia llavors abans de Fernand Olivier. John Richardson, biògraf de Picasso, va opinar que la dona representada al quadre era Madeleine, la model habitual de Picasso en aquell moment, de la que se'n sap ben poc, excepte que va quedar embarassada l'estiu del 1904 i va avortar amb l'aprovació de Picasso. Una de les raons per les quals Picasso ho va sancionar pot ser que estava començant una relació amb un altre model, Fernanda, a qui va conèixer a l'agost del 1904. Richardson comenta: "Una nova cara en la seva obra revela que Picasso havia trobat una nova amant. Es deia Madeleine. Tot el que sabem és que era model. Era bonica d'una manera delicada, semblant a un ocell,
El seu nas i el seu front formaven una línia recta. El cabell espès de Madeleine, sol i recollit en un monyo, i el cos esbel juvenil es repeteixen en una sèrie d'obres realitzades durant els propers 6 a 9 mesos, obres que reflecteixen la transició, precisament, de l'època blava a la rosa. La seva representació té similituds amb les seves pintures d'arlequins i animadors ambulants que van tenir una gran presència en el període rosa de Picasso. La pintura és particularment notable per la presència d'un retrat anterior d'un nen amagat sota la superfície revelat per l'estudi radiogràfic, que Picasso va transformar en nena fent alguns canvis subtils. La pintura oculta representa un jove amb coll blanc prisat, cabells curts i que podria portar una gorra. Es considera que és la imatge d'un saltimbanqui o artista de circ ambulant, vestit com un pierrot i no un personatge de ficció. El quadre acabat de la noia vestida amb una camisa està tan finament pintat sobre la imatge original del jove que dona un aspecte andrògin al retrat. Es desconeix la data en què Picasso va canviar el tema del quadre de noia a noia amb l'allargament del cap i l'afegit d'un monyo. El contorn del cap i del rostre es va redefinir mitjançant una línia de blau ultramar. Picasso allarga el coll i crea un mentó més femení arrodonint la forma i afegint una esquerda més profunda sota la boca. Els llavis també es modifiquen i s'acoloreixen de vermell vermelló. La feminitat del subjecte es realça col·locant el fons blau sobre tons marrons complementaris. El nas de la noia es va afinar i es va fer més prominent i l'orella es va definir millor. L'ull també es perfilà perquè semblés més femení. Picasso va raspar zones de la pintura a prop del nas i a la parpella per revelar una capa blava, creant així una atmosfera més inquietant. El tors es va crear amb una capa de pintura base fosca coberta amb fines capes de color pell i blau pàl·lid que després es va repintar amb gruixudes línies de blanc per a la camisa. El fons blau aigualit es va crear amb blaus de Prússia i pintura negra diluïda, que es va pinzellar sobre la superfície raspada i després es va gotejar amb dissolvent o pintura diluïda per deixar al descobert altres colors sota la superfície. És fascinant que en certa il·luminació, una mica obliqua, siguin visibles la cara i els cabells del noi més que no pas els de la noia. La radiografia també va revelar altres línies i formes ocultes sota la superfície del quadre existent que suggereixen que Picasso havia reutilitzat el llenç després d'eliminar una obra anterior abans fins i tot de pintar el nen. Pel que fa a la tècnica pictòrica, va utilitzar pintura a l'oli per imitar l'acabat mat del guaix, treballant el llenç per revelar diferents tons a la pintura. Sota la superfície negra es detecten diferents tons, com el blau, el rosa i el marró. Després de crear la fina capa per al fons, Picasso va aplicar capes addicionals de pintura més gruixuda a la cara i la figura de la noia. A continuació, va traçar línies verticals per crear una textura rugosa. La dona amb camisa és un precursor de les grans pintures de saltimbanquis que va crear durant aquesta etapa. També apareixen imatges d'una mare i un fill l'any 1904 i principis de 1905 amb un rostre que s'assembla a la de Madeleine, com per exemple el dibuix a llapis Mare i nen del 1904 o bé en la família d'acròbates amb simi del 1905. Ambdós retraten una noia amb trets semblants a la que es mostra a dona en camisa. Richardson va plantejar que aquestes pintures coincideixen amb el moment en què Madeleine hauria donat a llum i que representen una barreja complicada d'emocions en un Picasso dividit entre la culpa per l'avortament i l'anhel de tenir un fill. Representa una família d'artistes de circ ambulants durant un moment íntim. L'obra va ser realitzada sobre cartró utilitzant tècniques mixtes, guaix, aquarel·la, pastel i tinta xinesa.
Picasso va veure una forma de patiment humà en la vida dels artistes del circ i els va retratar com a figures de solitud. A l'esquerra hi ha el pare, un acròbata, prim, que vesteix un vestit rosa d'arlequí ajustat amb un barret de bicorn. Està assegut en un tambor al costat de la mare, que porta un vestit blau. Tots dos estan mirant un nen en braços de la dona. A la dreta hi ha un babuí que mira la família. Les figures són artistes de circ que descansen fora de l'escenari entre actes. Hi ha tocs de verds i blaus al fons i vermell al terra. El barret de bicorn taronja de l'home és sense pintar i el color del fons és el del cartró. Les figures estan disposades en una composició piramidal basada en imatges clàssiques de la Sagrada Família. És una imatge d'esperança transmesa pel nen als braços de la mare. Madeleine també apareix nua en un quadre anomenat Amigues, que té uns matisos força més sexuals i lèsbics. Alguns dels trets de Madeleine són força distintius i sembla que representaven el focus d'alguna de les complexes fantasies de Picasso. Un cert humor càustic es mostra a La dansa, on es mofa dels seus personatges circenses i es pren la molèstia d'utilitzar el gravat a punta seca. Aquest desconcertant i poc agradable dibuix sembla fugir del clàssic a l'oriental primer i al bestial després. És una obra mordaç i negativa. Si la seva iconografia té significat, només en pot ser un: la crua declaració que el que és bestial està més a prop de l'esplendor del que creiem. Però aquest dibuix, com a mínim, deixa clar que el temperament de Picasso no se sentia satisfet del sentimentalisme de, per exemple, dos acròbates amb gos, o bé de la família Arlequí, o del comediant i infant. Aquesta va ser una de les primeres obres que van comprar Michael i Sarah Stein, germà i cunyada de Gertrude Stein, quan es van presentar a París el 1905, cosa que la va convertir en una venda primerenca per a Picasso. És una obra important perquè, a més de representar la transició del període blau al període rosa, tant el jugador, un arlequí, un pallasso o un jugador, com el nen, un acròbata o un saltimbanqui, apareixeran sovint en obres posteriors, convertint-se així en un tema recurrent per a Picasso. Aquest podria ser el primer quadre en què apareixen aquests personatges. És interessant assenyalar que va ser pintat poc després de la trobada documentada entre Picasso i el poeta Guillaume Apollinaire, els poemes del qual reflectien temes similars. La composició del quadre planteja moltes preguntes. A qui representen el nen i el comediant? Podria ser que tots dos fossin autorretrats, amb Picasso com un nen vestit de blau que mira enrere, però també com un jove vestit de rosa que mira endavant? O podria ser que Picasso sigui el nen de blau que mira cap enrere, cap al passat, mentre que Apollinaire és el comediant que mira endavant, cap al futur, per ajudar el seu jove amic a avançar? També sembla inusual que la firma estigui primer en blau i després directament a sobre en rosa. Podria ser un avís més formal de Picasso del seu pas del període blau al període rosa? En aquest període, el mitjà preferit era el guaix, aplicat de vegades sobre teles i potenciat amb freqüència mitjançant pastel i tinta xinesa. Va produir un gran nombre de dibuixos i va continuar experimentant amb el gravat. Precisament l'experiència del gravat va ser important per a Picasso i el mateix mitjà excluïa la possibilitat de delicadesa excessiva en el tractament. A causa d'això, s'adverteix una gran diferència de to emocional entre un guaix i un aiguafort sobre el mateix tema, com en el cas de la neteja de la dona de l'acròbata. Obres com l'Arlequí assegut, l'organista ambulant de Zuric, o la mare i el fill saltimbanquis del Museu de Stuttgart, amb un toc de blau pastel dintre una atmosfera totalment rosada, hereten de l'època anterior la tristesa, però, evidentment, ja no el patetisme. En general, els temes són ben artificials.
com el de l'actor declamant pintat durant l'hivern del 1904 al 1905, quan tenia 23 anys. Il·lustra un canvi en l'enfocament artístic de Picasso, influenciat per la trobada, com hem dit, amb Fernande Olivier. Va pintar l'actor al revers d'una pintura de paisatge d'un altre artista perquè no podia permetre nous llenços en aquest moment. Simple però inquietant, l'actor és l'obra amb què Picasso va posar fi a la seva obsessió pels miserables a favor del món teatral d'acròbates i saltimbanquis. Encara que la figura i l'extraordinari joc de mans recorden el manierisme de l'època blava, l'actor es pot veure com el pròleg de la sèrie d'obres que culminarà en la família de saltimbanquis. Aquesta tela va resultar danyada el 25 de gener del 2010 quan una dona que assistia a una classe d'art al Museu Metropolità d'Art va ensopegar i va caure sobre la pintura, creant un esquinç d'uns 15 centímetres d'altura al cantó inferior dret. El museu va declarar que l'esquinçament no va afectar el tema central de l'obra. En aquesta època, Picasso freqüentava el Circ Medrano. Segons Fernanda, hi podien anar 3 o 4 cops per setmana. Segons Penrose, al Circ Medrano, Picasso estableix amistat amb els seus arlequins i còmics que, sense saber-ho, esdevenen els seus models. Així ho descriu Roland Penrose. Allà, entre bastidors i fora, entre les barraques de la fira que tradicionalment ocupa tot el bulevard durant l'hivern, Picasso va fer amistat amb els arlequins, malabaristes i còmics. Acampaven amb les seves famílies al costat de les casetes on actuaven sota la càlida resplendor. Les seves esposes, els seus fills, els seus animals ensinistrats, micos, cabres, cavalls blancs, s'acomodaven entre els estris del circ. El circ, i per descomptat el Circ Medrano, ja eren un tema consolidat en l'art francès, pintat en nombroses ocasions per Degas, Toulouse-Lautrec, Seurat i altres. Per tant, la nova temàtica en l'art de Picasso no suposava ni de bon tros una invenció artística, però els seus quadres van cobrar un aire irreal. Mentre que molts dels seus predecessors mostraven els personatges de la comèdia de l'art com a tragèdies urbanes, Picasso tendeix a associar-los amb el bucolisme, en un primer moment rococó, i com més avança en aquesta direcció, més èmfasi fa en la realitat pictòrica de la pròpia obra i menys s'entreté en connotacions nostàlgiques. Caban afirma que el seu interès pel circ era simbòlic. No pintava el circ com a espectacle, sinó com a reflex de la vida bohèmia que ell i els seus altres amics artistes i poetes duien a Montmartre en aquest període. Fet i fet, en els quadres d'aleshores apareix un nou món, el dels saltimbanquis i artistes de circ. L'entrada d'aquests personatges en les seves obres es deu tant a la seva afició pel circ com a la influència d'Apollinaire en els poemes dels quals sovintejava aquesta figura. Però aquest univers ja era latent en Picasso des de feia temps. Ja havia pintat arlequins a París el 1901, recordem l'Arlequí Arcat, i pierrots amb la seva companya dibuixats a Barcelona el 1902 per servir d'anunci a la Lecitina Agell. Sense oblidar, però, la influència de L'alegria que passa de Rossinyol, obra que conté psicològicament alguns dels ferments determinants de l'època rosa, com l'aspecte nostàlgic i una mica desventurat dels seus personatges i a la dualitat ficció-vida-disfressa-vestit. Les raons d'aquest viratge nou en les concepcions estètiques de Picasso són múltiples i responen al caràcter polifacètic del seu talent inexhaurible, a les seves condicions de vida, a les influències del medi. De tota manera, hi ha quelcom de patent. Barcelona ja no és una font d'estímul creador. El tema mateix de les barriades miserables ha quedat acabat. Ara Picasso s'interessa per valors d'una altra mena, l'esperança en l'esdevenidor i la fe en l'home. Fernando Olivier viurà amb ell al seu taller
i entre els nous amics de l'artista hi ha personalitats tan notables com ara els poetes André Salmon i Guillaume Apollinaire. A més, cal dir que ja en aquell temps, Picasso coneixia admirablement la literatura castellana moderna i la francesa, i que, fins i tot, s'interessava per la russa, entre altres, Turgenev o Gorky. Els seus nous amics el presenten en els grups literaris de París i l'introdueixen en la vida bohèmia dels pintors i els poetes de Montmartre. En llur concepció romàntica de la creació artística, llur inestabilitat material i també llur actitud de solidaritat mútua. Anteriorment, els amics de Picasso a París havien estat majoritàriament espanyols. A finals del 1904, Picasso va conèixer nombrosos poetes com André Salmon, Pierre Reverdy i Maurice Raynal. No obstant, més importància que aquests va tenir el poeta i crític Guillaume Apollinaire i el creador del personatge teatral Ubu, Alfred Jarry, un bevedor empedreït que feia broma amb una escopeta vestit de ciclista. Aquests nous amics van formar el nucli de la banda de Picasso. El 25 de febrer del 1905 es va inaugurar una exposició que s'allargarà durant el mes de març a la galeria Serrurier del Boulevard Haussmann de París, on Picasso hi va exposar obres amb dos pintors més. Fou una exposició amb poc èxit comercial, però que va contribuir a estrènyer els llaços de Picasso amb Apollinaire, que escriurà una crítica sobre els quadres de Picasso a la revista La Plume el 15 de maig del 1905. Picasso hi va exposar 24 teles i entre elles 8 obres amb el tema dels saltimbanquis amb uns paisatges de fons que anuncien l'erm de la família de saltimbanquis. És la primera materialització pública d'aquesta etapa rosa. Hi predomina el grup, la comunitat del circ, amb la idea d'expressar sobretot el calor humà més que el treball professional. Hi ha personatges que s'aniran repetint, un que sorgeix amb forces al bufó gros, sempre vestit de vermell, inspirat en un actor real que treballava al Circ Mediano, l'anomenat el Tio Pepe. Picasso havia iniciat la recerca d'un nou llenguatge expressiu, sobretot en el dibuix, amb una línia més neta com a valor de contorn, utilitzant models clàssics, sobretot en els nois andrògins abundants en aquesta etapa, semblants als espartans de Degas. La pintura té dues maneres d'expressar la dualitat de l'artista de circ. Una en acció, mostrant la grandesa dels acròbates en moviment a la pista de circ, com fan alguns artistes com Degas i Seurat, i que Picasso també mostra en alguns apunts. L'altra en repòs, que és quan mostren abatiment, tristesa i la misèria de la seva condició, com els pallassos de Georges Rouault i algunes obres de Toulouse-Lautrec que alguns estudiosos han relacionat com influència de Picasso. La majoria d'obres de Picasso d'aquest període mostren aquesta segona vessant amb molts matisos que van de la tristesa a la serenitat i sobretot mostren desencant. A vegades els mostren repòs, però sovint fent activitats quotidianes, assajant, però sempre fora de la pista del circ, perquè vol mostrar la seva solitud, la seva marginació respecte a la societat, però també la seva llibertat. El model de personatge de circ de l'etapa rosa no prové directament de la realitat de personatges de circ que ell coneixia, sinó de la realitat literària i pictòrica del segle XIX. El plaer que va procurar a Picasso al circ no deixa petjada en la seva obra, sinó que s'adhereix a una tradició simbolista i romàntica que Picasso podia haver après a París o abans, a Barcelona, amb el rossinyol de l'alegria que passa. Segons Müller, els saltimbanquis de Picasso estan en la línia de Daumier. Picasso hi troba un potencial de motius i composicions que assimila al seu art. També l'aïllament en l'espai de l'artista ambulant com a símbol de la bohèmia creativa moderna i la representació de famílies. Segons Starobinsky, Picasso combina personatges de la comèdia de l'art amb els saltimbanquis rodamons de Daumier. Per a situar-nos en el tema dels personatges del circ,
podem observar l'acròbata i jove Arlequí. Dos joves artistes s'aturen junts en un espai poc profund amb un teló de fons de teatre d'un paisatge que penja darrere seu. El nen, més alt, amb un vestit vermell brillant i un barret punxegut, està vestit com un acròbata. El nen més petit vesteix el vestit tradicional amb estampat de diamants d'Arlequí, una figura molt coneguda de la comèdia de l'art italiana. En lloc de capturar els actors enmig d'una escena dramàtica, Picasso presenta un moment de quietud. És probable que la parella hagi acabat d'actuar. Les figures miren en diferents direccions com si estiguessin rebent aplaudiments. El noi més jove té la mà al maluc, traient una mica de confiança. D'una banda, aquesta tela és simplement una representació de la vida quotidiana, una escena que Picasso hauria trobat al seu propi barri. D'altra banda, també pot funcionar metafòricament, atès que els saltimbanquis vivien als marges de la societat convencional i van arribar a representar la posició de l'artista en general com a pària bohemi alienat. De fet, la figura de l'Arlequí esdevingué un alter ego de Picasso en obres posteriors. Aquesta imatge té una nota de melancolia, ja que les figures rodamons mostren expressions tristes amb les espatlles caigudes i la boca cap avall, que contrasta sorprenentment amb la frivolitat de les seves disfresses. El teló de fons artificial crea una sensació de dislocació en l'espai, ja que el paisatge només és una il·lusió. L'equilibrista de la bola és un quadre molt representatiu d'aquest període. Omi expressa d'una manera brillant la força del pensament constructiu de Picasso. Un jove d'espatlles descomunals i esquena dreta apareix assegut en un dau contemplant una acròbata andrògina i menuda que, de puntetes i amb els braços en l'aire, fa equilibris damunt d'una pilota. Els tons rosats predominants en altres obres aquí queden gairebé escombrats pels grisos i ocres clars i terrosos, i la diversitat de la pinzellada a la superfície permet veure la feina feta amb la pintura. La composició i l'estructura rítmica de l'obra es basen en la confrontació i el contrast i alhora en l'equilibri i la unitat. Un atleta vigorós i una noia dèbil, la massa pesant d'un cub i la inestabilitat lliscadissa d'una bola. La figura masculina monolítica asseguda al cub, la silueta prima i adolescent dreta damunt la pilota, que hi vacila com un bri d'herba amb el vent. Si un dels elements del quadre fos suprimit, tota la composició s'esfondraria. Composició clàssica per excel·lència, on hi ha un contrast admirable entre la vitalitat aèria de l'acròbata i la terrestre de l'atleta, accentuat per l'esfera i el cub, figures geomètriques sòlides que remarquen les qualitats de lleugeresa de l'equilibrista i el pes de l'acròbata, però hi domina una ordenada simplicitat en la qual fins i tot els espais no ocupats per figures són interessants i actius per a la mirada. En aquesta etapa, Picasso indagarà d'una manera essencial sobre els aspectes més plàstics de la pintura. El dibuix, concís i enèrgic, la forma, tancada i perfecta, i el volum, molt marcat. La seva recerca es va orientar així cap a un rumb molt diferent del dels joves artistes francesos fascinats pel colorit violent del fauvisme. Decidit a reprimir, tant sí com no, la facilitat per al sentimentalisme, en aquesta equilibrista de la bola ens transmet una sensació de serietat i esforç artístic. Aquesta tela és particularment metafòrica i suggerent. Les figures de l'acròbata i de l'atleta, amb llurs connexions i contrast, aboquen el concepte de la unitat i l'oposició dels diversos principis que regeixen la natura, la vida i l'ésser humà. Reff destaca d'aquesta obra l'experiència d'equilibri vital que transmet i que és assimilada a l'experiència subjectiva de l'artista. El Museu Puigkin afirma que
L'artista reflexiona no tant sobre el destí de les persones a les arts, sinó sobre les lleis universals de l'equilibri i la interacció, l'harmonia i el contrast. Picasso mostra un grup de persones marginades, però connectades entre si. Això es reflecteix en el contrast i l'equilibri dels dos temes principals. La nena, que es balanceja sobre la pilota, sembla fràgil, cosa que contrasta amb la força i la figura gran de l'home assegut. Sembla que hi ha una geometria i gràcia natural dins la composició. La figura de la nena ha estat descrita com una encarnació del somni transitori de la vida, amb el poder de l'home protegint-la de la crueltat de la realitat. En utilitzar tons de rosa cendra i blava tant per a les figures com per al fons, Picasso va transmetre l'estat emocional dels artistes del circ, suggerint que estan immersos en el seu propi món. La relació directa entre les dues figures es pot notar en diversos detalls de la pintura. L'angle agut de la cama esquerra de l'home reflecteix el braç esquerre de la nena. El to blau dels seus pantalons curts reflecteix els tons blau pàl·lid dels leotards de la nena. La flor vermella subjecta els cabells s'equilibra amb els tons càlids de la camisa i les mitges de l'home. Per emfatitzar el contrast entre les dues figures, Picasso va ignorar la realitat i, en canvi, va exagerar les característiques de la pintura. Va triar distorsionar les proporcions de la composició com representar l'home com un colós. Les dues principals figures d'aquesta obra revelen els pols de l'art de Picasso, la creativitat i la fantasia d'una banda i la serietat i el rigor de l'altra. Però també hi ha una altra sèrie d'associacions més profundes que recorden el simbolisme medieval. Així, la figura de l'atleta és una reminiscència de l'alegoria del valor i la de la noia en equilibri precari, la de la fortuna. El paisatge, més que llunyania i distància, sembla voler-nos subratllar la verticalitat del mur. Els estrats successius ajuden a veure l'altura de l'acròbata que té els trets de Picasso. En aquest moment, hom ja pot veure una orientació nova del pensament de Picasso, l'interès per la nitidesa clàssica, l'equilibri de la composició i l'harmonia interna. Aquest quadre se situa en els orígens de l'anomenat primer període clàssic de Picasso, quan aquest s'apassiona per l'art de l'antiguitat i, en particular, pels atuells grecs pintats. Aquest viratge de l'artista cap a les imatges netes, dinàmiques i d'una integritat harmònica es nodria de la seva fe en la bondat i la raó humanes. Això explica la presència en les obres del 1906 de noies i de joves físicament perfectes. Són l'expressió del món somniat per l'artista, un món ideal d'homes lliures i orgullosos. Va reutilitzar un dels seus llenços grans en què havia pintat un retrat del pintor Francisco Iturrino, que s'havia exposat el 1901 a la galeria Ambroise Vollard a París durant la primera mostra de Picasso que va compartir amb el mateix Iturrino. Però seria inútil que hom busqués l'espectacle circense en els seus quadres. Allò que interessa a Picasso són els artistes, sobretot els tradicionals pallassos i arlequins amb llur personalitat creadora. El pintor, com hem dit, ens els mostra fora de la pista, a voltes durant un assaig, però més generalment en l'ambient familiar de llur vida quotidiana. Sempre duen la vestimenta del personatge que representen, com un signe que els diferencia de la gent corrent o com un símbol d'un altre tipus de relacions humanes. Un grup d'artistes ambulants, per a Picasso, és un petit món d'homes lliures on dominen els sentiments sincers i on no hi ha l'egoisme ni l'engany. Tothom hi comparteix la joia de l'èxit o l'amargor del fracàs, i l'artista es considerava a ell mateix com un membre més del grup. En els primers mesos del 1905, un gravat li va brindar també ocasió de preparar a consciència una composició de gran envergadura. El gravat en qüestió és el Saltimbanquis, on reuneix diversos personatges. Uns fan tasques domèstiques,
Altres, al centre, duen a terme exercicis d'equilibrisme. La família de malabaristes del Museu Baltimore és, compositivament, molt propera a la primera fase de la família de saltimbanques. Consta de 10 personatges de tipologia molt estilitzada, figures fortes i primes fent les seves activitats diàries, fet que dona molt moviment a l'esbós, uns desenvolupant tasques domèstiques com rentar plats, recollir llenya i tenir cura dels fills, i d'altres assajant com l'acròbata sobre la bola en un entorn de campament a l'aire lliure, fora ciutat, que ressalta la seva condició de transhumans. L'arlequí, alt i prim, vestit de rombes, amb mitges i barret, que fins ara havia aparegut entre bastidors, aquí apareix a l'aire lliure. Serà l'únic personatge de l'esbós que es mantindrà a la versió final amb alguns canvis. Aquest estudi del Museu Puiskin correspondria a la segona fase de la versió final de Família de Saltimbanquis. La majoria d'autors daten el guaix després de l'estada a Holanda de Picasso. Reuneix en la composició 5 personatges de circ que ja havia dibuixat aïlladament, a punt de partir, situats en un fons urbà del qual destaca una cursa de cavalls que serveix, segons Carmin, per situar els saltimbanquis als afores de París, amb l'hipòdrom de Longchamp al fons. L'Arlequí va vestit de viatger de manera moderna i fa l'efecte que s'emporta la nena i se separa del grup format pel bufó vermell, el tio Pepe, ja retratat per Picasso en d'altres esbossos, i els dos nois. Una figura gran amb barret de copa i esparracada indumentària serà substituïda a la família de malabaristes per un autorretrat amb disfressa d'Arlequí. Aquests personatges no són especialment inusitats. S'hi poden veure en els quadres del primer semestre del 1905. Tots 5 formaran part de la versió final de Família de Saltimbanquis amb petites variacions. Van acompanyats d'un gos que no apareix a la versió final. El que ha donat peu a més interpretacions és la cursa de cavalls del fons. Diversos especialistes estan d'acord amb la influència de Degas, del qual Picasso ja havia fet variacions de les seves curses amb espectadors. Els cavalls, a la manera de Degas, produeixen un contrast dinàmic amb els estàtics saltimbanquis, però Picasso no els incorpora a la versió final perquè el moviment no era el seu fort i hauria provocat un efecte molt confús. Aquest fons, amb cursa de cavalls, recolza la interpretació de Palau i Fabra de vincular la família de saltimbanquis amb el quadre líric L'alegria que passa, perquè és on es manifesta més clarament aquest rebuig de la societat burgesa que gira a l'esquena al grup de circ. El públic ha trobat un entreteniment més emocionant en les curses de cavalls, activitat d'oci estrella en l'aristocràcia i la burgesia del moment. Aquest va ser el context i el punt de partida del gran llenç La família de saltimbanquis, una obra més ambiciosa que qualsevol altra dels mesos precedents i la de més dimensions en la cursa de Picasso fins a aquell moment. Es considera l'obra més important de l'època rosa. Va ser un treball ambiciós per a un artista jove i empobrit. Pertany al final del moment anterior al viatge a Holanda. Un fons ocre càlid suporta el rosa, vermell, els liles i malves d'una composició plenament arbitrària i esteticista. Els components es poden enumerar breument. Hi ha 6 personatges que estan junts, però semblen estar desconnectats, ja que no es miren entre ells. Picasso, en un evident autorretrat, es va representar a si mateix vestit d'arlequí i agafa de la mà una nena que porta una cistella de flors. Al seu costat hi ha el ventrut i ancià bufó, un dels personatges habituals del període rosa, i dos joves acròbates, un amb un tambor a l'espatlla. Separada d'aquest grup, a l'altra banda de la tela es veu una dona solitària. Ella, a diferència dels altres, no forma part de la usual troupe del període rosa. Hi ha un estudi preliminar d'aquesta figura femenina, així com d'alguna de les altres, el nen, per exemple,
que inicialment estava acompanyat d'un gos. Les figures del grup apareixen aïllades com a perdudes en els seus propis pensaments. John Richardson i altres historiadors de l'art han considerat que l'atmosfera onírica del quadre i les aparences inexpressives de les figures estaven influïdes per l'ús d'opi per part de Picasso, substància que consumien habitualment els llogaters del Bateau Lavoir durant aquest període. L'estudi per a família de Saltimbanquis revela que originalment es va concebre més extensa horitzontalment i més detallada des del punt de vista social. L'aspecte nou de la família de Saltimbanquis és que, a diferència de qualsevol altra obra prèvia, respon a la tradició clàssica francesa. Seria, doncs, un intent sensible i honrós de reafirmar el seu lloc recentment adquirit en una tradició, i per això aviat entraria en conflicte amb Matisse. Potser com a conseqüència del període rosa i del poc espanyol que és l'estil ornamental francès del segle XVIII, que resulta per a un jove andalús que tot just començava a dominar la llengua francesa, Picasso va començar a pensar amb més profunditat que abans en l'art francès. Si l'escena hípica que apareix a l'estudi en guaix recorda Degas, és en Pivis on trobarem gran part de la significació de la pintura de Picasso. La decreixent fama de Pivis de Chavannes, les últimes dècades, ens porta de vegades a oblidar l'enorme respecte que, merescudament, infonia a principis de segle. Les enormes pintures de Pivis, executades majoritàriament com a murals, tot i ser llenços adherits a les parets d'ajuntaments francesos, es troben plenes de belles referències a la tradició clàssica francesa des de Poussin. Aquest apropament als colors de Pivis de Chavannes deixa palès que el que en aquesta etapa de l'art de Picasso ha donat a descriure's inexactament com a rosa és més aviat una barreja de colors terracota, ocre i escaiola i que havia començat a pintar amb els colors propis del fresc. La disposició de les figures de la família de Saltimbanquis, indicativa que el període rosa ha derivat cap a l'art mural, té alguna cosa del caràcter afectat i escultural de la pintura acadèmica. Aquesta obra s'ha definit de manera poc aclaridora com la darrera pintura del segle XIX. És, sens dubte, una obra emocional, clarament vinculada a les acaballes de l'art simbolista i amb tota seguretat no va ser construïda per tal de transmetre un significat. Hi ha, però, una interpretació literària i biogràfica segons la qual representa de manera molt aproximada la banda Picasso. Apollinaire seria el gruixut bufó, Picasso l'arlequí, Fernand Olivier la dona i l'acròbata de més edat potser Salmó o Jacob. Aquest quadre sol ser vist com la primera obra mestra de Picasso. Començada probablement a finals del 1904, Carmine proposa que potser hi va treballar durant 2 anys. No es tracta d'un encàrrec, sinó d'un projecte personal en el qual Picasso hi fa una bona inversió econòmica. És una tela de grans proporcions, 212 per 230 centímetres, tenint en compte la situació de precarietat en la qual vivia. Sabem per Fernanda que en aquest període reaprofita teles i sobre figures blaves pinta saltimbanques. Això demostra la importància que tenia per a ell aquest quadre i que l'anés repintant, ja que no es podia permetre teles noves d'aquesta magnitud en aquells moments. D'acord amb Carmen, Picasso la va mantenir al seu estudi fins que André Level, gerent de l'associació Le Pot de l'Ors, la va comprar directament a l'artista per 1.000 francs el 1908. La col·lecció de Le Pot de l'Ors va sortir a subhasta el 1914 i el quadre sortia al catàleg amb el nom de Le Bateleur i la va comprar l'alemany Tannhauser per 11.000 francs, que el va revendre a Chesterdale el 1931 i portada a Nova York. Fins llavors, l'obra va estar fora de l'abast del públic i retallada en 12 centímetres d'alçada i 5,5 d'amplada, sense que se'n sàpiguen ben bé els motius. El títol de Família de Saltimbanquis és posterior
i més correcte per a la iconografia, atès que saltimbanqui, terme lligat a la tradició italiana, suggereix itinerància i acrobàcia, en canvi, batelèr és un juglar lligat a la tradició francesa. L'estudi de Ratzics revela tres fases de repintats. En la primera fase, Picasso segueix el disseny i els colors del guaix Família de Sir del Museu de Baltimore. En la segona fase, Picasso va tapar la família del Sir i la va substituir per dos acròbates en un camp desert, mantenint el mateix blau dominant. Aquest estadi es relaciona amb l'obra Dos acròbates amb un gos. En la tercera fase, primer Picasso pinta un bufó i l'arlequí al costat esquerre dels dos acròbates. Després, en un segon estadi, afegeix una nena davant del bufó que havia pintat en un estudi previ amb un gos. Ocupant l'espai entre les seves cames, i Picasso tapa la cama dreta del bufó que encara és visible amb els raigs X. En aquesta fase, hi ha un estadi final en què Picasso canvia els vestits i els trets facials de l'arlequí i el jove acròbata i hi afegeix la dona asseguda amb el gerro que no apareix als esbossos esmentats. Carmine hi veu la influència del Gilles de Bateau en la separació dels artistes de la resta de la comunitat i la seva solitud, ja en els estudis i més incrementat en la versió final. També la de Daumier pel tema i l'enfocament d'un grup de circ aïllat del públic. La influència francesa en la qual més estudiosos estan d'acord és la del Bell músic de Manet, obra que va ser exhibida al Saló de Tardor del 1905 i que Picasso probablement va veure o potser la tenia present en reproduccions. La composició és similar a la família de Saltimbanquis i està formada per sis personatges artistes fora dels escenaris, situats en un paisatge allunyat de la vida humana, on, com a la família de Saltimbanquis, hi ha distància psicològica entre els personatges. Picasso adopta recursos que Manet fa servir en els seus retrats. Per exemple, en l'estudi per a la família de Saltimbanquis del Puixkin, l'home amb barret de copa és similar a la figura del bevedor amb barret de copa de Manet. Pel que fa a la composició, Penrose creu que l'equilibri de la composició és precari. Cavant, per la seva banda, considera que no hi ha composició i que les parts inacabades són un defecte més que una virtut. Palau, per contra, suggereix que la introducció de la noia mallorquina té la funció d'aportar un equilibri a un excés de personatges masculins, així com un equilibri compositiu. Carmine veu la composició com una anticipació del collage, en el sentit que la pintura és un muntatge de nombroses figures juxtaposades. D'una banda, el personatge central, gros, vestit de vermell, amb un barret també vermell, retallat contra el cel, i amb panxa prominent amb l'aplicació de pinzellades corbes que accentuen les formes arrodonides i el sac que transmet la idea de viatge. La manca de final de la cama dreta potser l'ha sacrificat per conservar l'harmonia de la zona inferior que amb la cama i el peu vermell hauria creat confusió. D'una altra, el noi del tambor és l'element aglutinador i equilibra el grup. Forma part del grup de la dreta, però està adherit al grup de l'esquerra. El nen del tambor ocupa el centre del quadre. Té una posició jeràrquica rellevant, però està tractat de manera neutra. Així aconsegueix que el centre natural del quadre no sigui, a més, el centre compositiu. La pell del noi no té les mateixes tonalitats que la terra, destacant amb tonalitat més fosca el tambor i els pantalons curts. A la seva dreta, les reduïdes dimensions del nen estan compensades per la vistosa vestimenta blava i un xal vermell a sobre. Aquesta taca vermella crea un nou centre compositiu perquè és el punt mig d'una línia vermella diagonal que arrenca amb el vestit de l'home gros i acaba en la faldilla de la dona de la dreta. La mirada del nen es dirigeix a l'angle inferior dret del quadre, just on hi ha la mirada de la dona asseguda, i les dues conflueixen amb la mirada del nen del tambor, que
creant un nou bloc compositiu que uneix simbòlicament els personatges. A més dels dos personatges d'esquena, l'Arlequí amb posat i mirada altiva que dona la mà dreta a la nena, que amb l'altra mà subjecta un cistell d'on surten roses, l'Arlequí mira un punt indefinit on està situada la dona. L'únic personatge que mira la cara de l'altre és l'home vermell, que mira la cara de l'Arlequí, té un braç enrere amb la postura forçada de la mà oberta de cara a l'espectador, les sabates negres amb els peus orientats en forma de V baixa s'equilibren en l'extrem oposat amb les del nen. Picasso utilitza una tècnica de capes de colors més fosques a sota i més clares a sobre que donen una gran transparència i lluminositat, sobretot en el vestit de la nena i la faldilla de la dona, i també s'aconsegueix una sensació de cosa inacabada, no infinita. En el vestit de l'Arlequí hi ha una síntesi de colors dels vestits dels altres personatges, blau, rosa, taronja, blanc i negre, que accentua la idea de líder del grup. Pel que fa a les interpretacions, Alfred Barr en fa una lectura naturalista, segons la qual Picasso ha pintat els seus amics del circ de manera continguda, sense cap intenció psicològica ni simbòlica. Daniel Snyder en fa una interpretació psicoanalítica basada en com estan agrupades les figures en el llenguatge gestual, en les expressions facials i en els jocs de mirades. Parteix de la idea que el grup és una família i en la pèrdua de la mare, identificada amb la dona asseguda apartada del grup, format pel pare, el bufó vermell, i els fills, que estan a punt de perdre la mare, amb un sentiment de pietat i potser de vergonya cap a ella. Pierre D fa una descripció dels personatges de circ situats en un indret que podria ser Màlaga i es pregunta quina connexió hi pot haver entre el grup de circ i la dona asseguda. Té consciència que és una pintura on Picasso hi va esmerçar molt temps i que l'execució va quedar interrompuda durant el viatge a Holanda l'estiu del 1905. Anys més tard, el mateix D va atribuir els canvis que va experimentar en la tela al consum d'opi per part de Picasso. A la tornada d'Holanda, la idea de família ha desaparegut i ha augmentat el distanciament entre els personatges que no es miren entre ells, i així s'accentua la idea de comiat. Pierre D i Boudet la interpreten com una obra de síntesi d'aquesta etapa rosa que encara consideren formativa, on Picasso hi fa sortir personatges que ja han aparegut per acomiadar-se d'ells, com el bufó vestit de vermell, el tio Pepe de 40 anys, que aparenta ser l'autoritat del grup per la seva posició central i el volum de la seva persona. El gran Arlequí, que és el primer a aparèixer en composicions del 1904, que porta agafada de la mà una ballarina que ja havia sortit a Nena amb cistell de flors. El noi que porta un tambor, que apareixerà en d'altres composicions, i la noia de Mallorca, que consideren indispensable per equilibrar la composició. El paisatge de fons, aspre i àrid, fa pensar en el sud d'Espanya com si Picasso sentís nostàlgia per la seva terra natal. Williams Lieberman compara la família de Saltimbanquis amb l'esbós del Museu Pushkin i en remarca les diferències del fons i del perfil de l'Arlequí, modificat per convertir-lo en autorretrat de l'artista. Remarca l'atmosfera expectant de l'obra provocada per la dona asseguda, separada del grup amb el qual no té cap relació psicològica. És el primer que va identificar l'Arlequí com a autorretrat de Picasso i obre la porta a una nova línia d'identificar personatges amb persones reals. Penrose i Richardson identifiquen la dona asseguda com una estatueta de Tanagra, figura grega que simbolitzava la mort i l'eternitat i estava molt de moda en el París d'aquells anys. Reff, per la seva banda, proposa que el quadre és un retrat imaginari on, a més de l'Arlequí com a alter ego de l'artista i el bufó com a Apollinaire, Picasso dibuixa en el noi petit els trets de Mac Jacob i que el noi del tambor està basat en la figura d'André Salmon. És a dir,
Picasso s'hauria representat amb la seva banda d'amics poetes que escriuen poemes sobre artistes de circ, i aquest interès comú proporciona una complicitat que els uneix a ells. Amb no tanta seguretat, el mateix Reff proposa que Fernanda podria ser la dona asseguda, basant-se en fotografies on es veu com portava un barret semblant. Seria, doncs, una composició alegòrica dels membres de la banda Picasso emmascarats sota la disfressa simbòlica del món del circ. I en l'aïllament dels personatges de circ, Picasso hi veuria una semblança amb l'aïllament de l'artista en la societat moderna. En canvi, Ronald Johnson identifica la nena anomenada Raimonda com la que van adoptar per un període breu Picasso i Fernanda de l'Effet Orphanage de París. La nena té una relació formal amb la dona perquè Picasso utilitza el recurs del cistell de flors, que és igual que el barret que porta la dona asseguda, però invertit. La nena, agrupada amb els homes, oculta la mirada a la dona Olivier, separada físicament i psicològicament dels altres, ja que és ella la que va prendre la decisió de tornar-la a l'orfenat en contra de l'opinió de Picasso i la seva banda. Per això, els dos nois, Salmon i Jacob, miren fredament en direcció a la dona, el seu posat altiu i la freda bellesa contribueixen a aquesta imatge insensible que es vol donar de Fernanda. Carmen també creu que el quadre està relacionat amb la tornada a l'orfenat de la nena adoptada per Fernanda i Picasso. Carmen recolza aquesta tesi amb els canvis en el vestit i en els trets facials de l'Arlequí que Picasso fa en l'últim estadi de la pintura. També la substitució del gos per un cistell afegeix un toc de fragilitat i delicadesa a la nena. Els trets facials de l'acròbata esdevenen els de Mac Jacob, que mira la dona asseguda com retraient-li la decisió de tornar la nena a l'orfenat. Però sabem que l'adopció es va fer posteriorment a la primavera del 1907, per tant, no pot ser Raimonda. Mac Carley situa el paisatge a les dunes de sorra de la platja a prop de Schrull. Creu que Picasso és probable que s'inspirés en el paisatge holandès per fer el fons desèrtic de família de saltimbanquis a la tornada d'Holanda. Harold Bloom i Elsa Bloom juguen amb la possibilitat que els personatges de família de saltimbanquis siguin membres de la banda Picasso. En ambdós casos, es vol ressaltar la idea de Picasso com artista egocèntric i ambiciós. L'Arlequí Picasso adult es representa més alt per tal que quedi clar el seu lideratge com a cap de família i com a capdavanter de l'art que vol arribar a ser. Al bufó li falta una cama, potser per remarcar l'estabilitat i poder de l'Arlequí Picasso, que dona la mà a una nena que podria ser la seva germana morta. La dona asseguda seria Fernanda, allunyada com la relació que Picasso va mantenir sempre amb les dones, a voltes propera, a voltes distanciada. O també podria ser la seva mare, amb qui va mantenir una relació conflictiva. Segons Palau, la dona mallorquina, asseguda, podria ser la Zaira de l'alegoria que passa, que decideixi quedar-se en lloc de seguir els companys que mostren indignació i una actitud despectiva envers ella. Podem completar aquesta història a través de l'obra Les noces de Pierrette, on té lloc el següent pas a l'estabilitat desitjada, el casament amb un vell ric. Palau considera que la cara de Pierrette és propera a la de la mallorquina dels saltimbanquis. I per què una mallorquina? Estaria relacionat amb el viatge de Sebastià Junyer Vidal a Mallorca l'estiu del 1905 i amb la invitació a viure amb ell que va fer a Picasso, que aquest va rebutjar quan ja era a Holanda. En tornar d'Holanda, Picasso va afegir la mallorquina al quadre, introduint una mallorquina, compensa interiorment el fet de no haver anat a Mallorca i amaga a través de la mallorquina uns sentiments i un drama personal per Genevieve, amb qui va tenir un afer. De l'altra, proposa un final diferent a l'alegria que passa de Rossinyol, perquè la dona es queda al país on ha treballat
i no segueix els companys seguint el seu desig de trobar estabilitat. Conxita Bonnecompte es dedica a analitzar els personatges i els seus atributs per comprendre el grup i argumentar la seva tesi amb el títol Iconografia picassiana entre 1905 i 1907, que vincula el període rosa als frescos pompeians, influència que va rebre a través de l'exposició i venda dels frescos de la Villa de Bosco Reale a la Galeria Durand-Ruel el 1903. Picasso, segons aquesta tesi, s'hauria apropiat dels models reproduïts en els frescos i del roig de cinabri característic de les seves obres sepultades per la lava del Vesuvi. Segons Bonnecompte, la família de Saltimbanquis representa el viatge iniciàtic que realitzen amb el tàndem Picasso-Apollinaire, transformats en Hermes, Ulisses, Capalades, regne de Persèfone, per a trobar el seu destí immortal a la recerca de Tiresias i Apolo. Van disfressats de saltimbanquis per introduir la idea d'equilibri difícil i traslladar-la de l'àmbit físic a l'espiritual. La noia mallorquina de l'esbós, que Bonnecompte arriba a la conclusió que és Circe pel tipus de barret, apareix a família de saltimbanquis amb un barret diferent que dona peu a atribuir-li una nova identitat. El nou barret ornat amb roses fa referència a diferents conceptes associats a Persèfone, la fertilitat, la fugacitat de la vida i la immortalitat. La seva cara pàl·lida fa al·lusió a la seva vida a l'Hades sense llum. El gerro, posat al seu costat a terra, si està buit, significa el cos separat de l'ànima que, unit a la pal·lidesa de la dona, pot significar la mort. La dona està protegint un colom amb la mà dreta, que encarna l'ànima. L'Arlequí té les faccions de Picasso, però el cos i l'actitud és de l'Arlequí trismegista, que descriu Apollinaire i l'equipara a Hermes. La figura d'Hermes s'assimila a l'Arlequí a través de Mercuri en una complexa genealogia que parteix del déu Hanno. Hermes és l'encarregat de conduir els morts a l'Hades, d'aquí els colors apagats del vestit i el xal que pot abocar la capa amb què es cobreix. El gest de la mà, a més, l'identifica amb l'Hermes Trismegista. Segons Bonnecompte, la nena està relacionada compositivament amb Persèfone per la seva pal·lidesa i per la inversió del cistell en barret. L'home vermell té semblances físiques amb Apollinaire, que va estimular l'ànima pagana de Picasso, que ja estava introduït en la tradició dionisíaca. La corona que envolta la gorra significa vida eterna, triomf sobre un mateix, idea relacionada amb el viatge d'Ulisses a l'Hades. El poeta Apollinaire seria Ulisses, que carrega el sac, tal com el descriu Tiresias a l'Odissea, i comença o segueix el seu camí al regne de Persèfone per accedir al coneixement de la poesia. El quadre reflectiria, doncs, la trobada entre el poeta Apollinaire Ulisses i el pintor Picasso Hermes en els seus camins iniciàtics que els dos havien començat. Els herois adquirien saviesa en el món dels morts i tornaven com a homes nous. La interpretació ha de ser entesa en el context de la banda de Picasso, que tenien interessos no només artístics i literaris, sinó també esotèrics. En el context del viatge a l'inframont, el noi del tambor i el nen tenen el paper d'esperar que s'acabi la trobada Hermes-Ulisses. El noi del tambor i l'home vermell estan vinculats compositivament i físicament. Les mans es toquen formant una ve baixa i les càrregues que suporten estan vinculades formant una altra ve baixa, però miren en direccions oposades. L'entrada i sortida de l'Hades té requisits. Apollinaire s'ha de convertir en Kuros per poder superar la prova del viatge. Aquest Kuros és el noi del tambor. Quan l'iniciat ha sofert aquesta transformació, torna a néixer i es converteix en nen. I aquest nen és el del costat del tambor. Aquest retrocés físic no té res a veure amb immaduresa, sinó amb la puresa. El nen és l'ésser pur, vestit de blau de puresa, que inicia una segona vida,
el vermell del mantell que significa vida, amb sabatilles negres, vol dir que surt de l'Hades. Equival a la resurrecció com els cavalls del guaix de Moscou. En les seves conclusions, Bonkomte remarca que la presència de Persèfone i els seus ritus en la família de Saltimbanques i altres quadres d'aquest període està lligada al consum d'opi per part de Picasso i els seus amics en aquests anys. L'opi condueix Picasso a flotar en un món de coordenades amb metamorfosis constants i així justifica els vestuaris de circ, amb personatges que participen de diverses identitats com Picasso Arlequí Hermes i Apollinaire Ulisses Tio Pepe. També són fruit de l'opi les mirades perdudes dels personatges que miren a l'interior perquè estan en un viatge interior. La interpretació de Palau Fabre d'associar la pintura a l'alegria que passa, quadre lídic de Rossinyol, en el qual es planteja la dicotomia artista-societat, podia estar en la ment de Picasso quan va pintar el quadre. Hi ha força elements coincidents. La mateixa atmosfera tensa i pulsosa. Un fons que s'acosta força a la descripció inicial del poema en prosa Els caminants de la terra, que està en perfecta consonància amb la carretera pulsosa de l'obra de teatre. Un grup de circ en el qual s'hi poden trobar correspondències amb alguns personatges del drama. El bufó clown, l'arlequí cop de puny, la dona asseguda, nena, ballarina, zaire, el timbal present en ambdues obres, etc. Com diu Palau i Fabre, l'instant que capta el quadre és el final de l'obra quan el grup de circ està a punt de continuar el camí, rebutjat pel poble que perd l'oportunitat de redimir-se a través de l'art. En l'esbós de Moscou, estadi previ de la versió final, amb el fons d'hipòdrom i públic d'esquena, es veu més clarament aquest rebuig de la societat que ha abandonat el circ per una altra distracció molt de moda a l'època, com són les carreres de cavalls. En la versió final, Picasso opta per un fons erm, un no lloc que accentua l'aïllament dels artistes de circ. L'art continua sent minoritari, potser aquest també és el missatge de Picasso, que tendirà a fer una obra més elitista, més autònoma, com serà el cubisme, en definitiva, més l'art per l'art que proclamava Rossinyol. Les noces de Pierret guarda, com s'ha dit, uns paral·lelismes de contingut en família de Saltimbanquis. Diversos estudiosos estan d'acord a considerar aquestes obres com un comiat. Pot ser un final d'una etapa artística i fins i tot personal de Picasso. Si atenem a les imatges, les dues pintures les podem entendre com un adéu de la vida bohèmia. En el cas de Família de Saltimbanquis, el comiat s'evidencia per la distància física i emocional entre el grup de circ dret, a punt de continuar el camí, i la dona asseguda, aferrada a la terra, que ha convertit el cistell de flors en barret per aixoplugar-se. En les noces de Pierret, l'arlequí s'acomiada de la dona que amb el casament passarà a tenir una vida estable i convencional. Poden ser dos capítols d'una mateixa història com defensa Palau i Fabre. En tot cas, els dos quadres reflecteixen les tensions entre artista i societat. Picasso s'autorretrata com a líder del grup, com a capdavanter d'aquest art autònom que ambiciona arribar a ser i que de fet serà. Molts indicis ho mostren. S'autorretrata més alt del que és i que la resta del grup i amb el posat altiu. El bufó, que li podia disputar el lideratge, li manca una cama. Els colors del seu vestit són una síntesi de tots els colors dels vestits dels seus companys. El període rosa, conegut també com a període del circ, apareix descrit amb tal vaguetat en alguns textos que el lector té la impressió que es va prolongar fins al cubisme. Tot i això, va abastar només des dels últims mesos de 1904 fins a l'estiu del 1905, tal com hem dit, data en què Picasso va viatjar a Holanda. Així doncs, les obres realitzades conforme a aquest particular estil daten exclusivament d'aquests 6 o 9 mesos. I si no fos perquè els personatges rosa i circenses
van ser els antecedents directes de la família de Saltimbanquis, una tela de crucial importància, probablement consideraríem aquesta etapa un interludi menor en la carrera de Picasso. A finals de 1905, Picasso havia tret també els seus primers mecenes, Leo i Gertrude Stein. Abans havien adquirit obres de pintors postimpressionistes i també de fauvistes com Derain, Blamin i Braque. Compartien l'entusiasme pel circ i el teatre popular. Gertrude Stein recordava: per aquestes dates, tots ells es reunien un cop per setmana al Circ Medrano i se sentien molt afalagats perquè podien relacionar-se amb els pallassos, els malabaristes, els cavalls i els seus genets. Un cert formalisme preciosista de final de l'època blava el preparava ja per a una substitució dels temes patètics de la vida per temes purament formals. I res no és tan purament formal com l'espectacle del circ. Com a espectacle no és real. Com a pur joc no al·ludeix tampoc ni indirectament com faria el teatre a la vida real. És la pura arbitrarietat i el triomf de la imaginació pura. Dintre l'època rosa, tingué importància el viatge a Holanda a l'estiu del 1905, possiblement empès per algun company seu holandès del Bateau Lavoir. I foren pintades obres importants a Holanda. Són purament formals, com si l'artista hagués esgotat la seva etapa del descens blau i àdhuc l'ascens rosa i es trobés en equilibri amb el món. Aquestes obres, realitzades durant el viatge a Holanda l'estiu del 1905, assenyalen la completa desaparició del pathos i el triomf del més pur formalisme. La bella holandesa, figura pura d'una dona grassoneta amb cara d'indiferència total, cobert el cap amb la típica còfia holandesa, no presenta cap de les característiques literàries de les èpoques anteriors, ni la tragèdia de l'època blava, ni tan sols l'entendriment de l'època rosa. És una presència pura, un arabesc sense trèmolos, una pura carnació sense matisos, una peça sense passió, extreta d'una objectiva visió de la realitat. A les tres holandeses s'hi mostra una pintura d'una arbitrarietat radical, una pura composició de taller, malgrat la pretesa situació de l'escena en un paisatge. El país, però, no li va agradar, però les noies holandeses van aconseguir convertir-lo en una concepció més realista de la bellesa femenina. Des de l'agost del 1905 fins la primavera del 1906, Picasso retorna a París. Fou l'època en la qual es posà a viure amb Fernande Olivier. I reprengué l'època rosa, però sense els entendriments del primer moment. L'absència de pathos instal·lada a Holanda esdevé un optimista esteticisme pur en aquest període, lluny de les limitacions i els tabús del seu país d'origen. Picasso viu plenament el clima feliç de la llibertat i es reconcilia amb el món real. La recerca purament estètica es mostra a La flor d'empedrat, de la col·lecció Rockefeller, imatge d'una noia nua portant una cistella de flors, sense cap connotació, ni tan sols d'atracció eròtica. La pintura representa una noia del carrer parisenc a la qual Picasso es va referir com a Linda, que es tradueix com a bonica, que podria haver estat un sobrenom. La seva identitat i la història de la seva vida es desconeixen. John Richardson comenta que el tema es deia Linda la Bouquetière, de la Place du Tertre, i treballava fora del Moulin Rouge. A més de Picasso, va ser també model de Kees Van Dongen i Amadeo Modigliani. Va ser pintat en una etapa clau en la vida de Picasso, ja que va fer la transició d'un bohemi empobrit a principis de 1905 a un artista reeixit a finals de 1906. Fou pintat a la tardor del 1905, després que Picasso tornés a París després de passar 6 setmanes pintant al Camp d'Holanda. A l'experiència del seu viatge holandès, també s'hi va sumar un renovat interès parisenc per l'art clàssic, que va tenir una gran influència en la seva obra durant aquest any. El tema de la pintura és una jove que treballava com a venedora de flors,
però probablement també com a prostituta adolescent. Se la representa nua, excepte per les cintes rosades, els cabells foscos i un collaret, i sosté una cistella de flors vermelles, tot pintat amb línies simplificades i blocs de color aplanats. La seva silueta contra el fons blau sembla incòmoda i la seva expressió és de preocupació. La incòmoda silueta lateral de la nena recorda l'antic art egipci. Tot i això, el retrat de la nena és més realista que una imatge idealitzada d'una deessa. Moltes de les pintures de Picasso d'aquest període combinen elements conflictius d'innocència i d'experiència. Aquí es considera que el marcat contrast entre la blancor de la pell de la nena i el color vermell brillant de les flors de la cistella és una juxtaposició de castedat i sexualitat, d'innocència i de corrupció. La representació clàssica de Picasso de Linda va ser dissenyada per transmetre una aura de puresa que contrasta marcadament amb la dura realitat de la seva existència. Un esbós anterior a ploma i tinta suggereix que Picasso va planejar originalment pintar la nena amb un vestit blanc com si assistís a la seva primera comunió, amb les flors vermelles simbolitzant la sang de l'Eucaristia. Segons Marc Porter, president de Christie's America, aquesta noia representa els temes amb què Picasso lluitaria la seva vida: amor, sexe, bellesa, tendresa, violència i tot el que defineix la humanitat. Picasso va vendre la pintura a la Galerie du XXe siècle, dirigida pel comerciant d'art Clovis Sagot, prop de la galeria d'Ambroise Vollard. Sagot va fer un tracte difícil. Originalment va oferir 700 francs per tres obres: aquesta pintura i dues obres en guaix realitzades als Països Baixos. Picasso inicialment s'hi va negar, però, desesperat pels diners, va tornar a acceptar l'oferta de Sagot uns dies després. Però Sagot va reduir astutament la seva oferta a 500 francs, que també va rebutjar Picasso. Obligat per la seva pobresa a tornar a Sagot uns dies després, l'obra finalment es va vendre per només 75 francs i es va posar a la venda a la Galeria de Sagot com la Fleur du Pav, la flor de l'empedrat. Es va convertir en la segona de tres pintures del període rosa adquirides pels col·leccionistes Gertrude Stein i Leo Stein. Aquests germans Stein havien estat vivint a París des del 1903 i van començar a col·leccionar obres d'art contemporànies al 1904, comprant obres, com hem dit, de Cézanne, Gauguin i Renoir, d'Ambroise Vollard. Sagot va vendre Família d'acròbates en simi a Leo Stein i la parella va adquirir més tard la noia jove amb cistella de flors. Els Stein es van barallar per aquesta segona compra, ja que Leo la volia, però Gertrude no. Al final, Gertrude va cedir i el van comprar per 150 francs. La pintura està catalogada com una de les pintures més cares després d'aconseguir un preu de 115 milions de dòlars quan es va vendre a Christie's el 8 de maig del 2018. L'esteticisme arriba a ser abusiu al noi de la pipa, un retrat barreja de realisme i simbolisme amb un toc de japonisme. Una corona de roses al cap i un fons de paret rosa amb grans rams de flors pintats completen l'escenografia, embellidora fins a l'excés, d'aquesta pintura. Va ser pintat el 1905, quan Picasso tenia 24 anys, i representa un nen parisenc vestit amb un mono blau que sosté una pipa a la mà esquerra i porta una garlanda o corona de flors. Els estudis preliminars d'aquest treball mostren que va provar tota mena de poses, dempeus, assegut o recolzat contra la paret, encenent una pipa o sostenint-la a les mans. Finalment, Picasso va decidir pintar-lo assegut. També va dedicar temps a composar el braç, tant pel que fa a l'alçada com a l'angle. Un cop iniciat el quadre, es va donar un període de descans d'un mes aproximadament. Durant aquest temps, Picasso va rematar-lo col·locant una garlanda de flors al cap del noi.
s'explica que una nit Picasso va abandonar la companyia dels seus amics i la xerrameca intel·lectual. Va tornar al seu estudi, va agafar la tela que havia abandonat un mes abans i va coronar de roses la figura del noi. Els estudis difereixen de la pintura final en canviar el tema d'un nen a un adolescent més madur. L'efecte final és la representació d'una figura misteriosa envoltada de masses de flors que recorda l'obra d'Odilon Redon. La posa d'aquest noi, lleugerament descentrada, el seu desinterès pel seu entorn, la posició artificial del seu braç esquerre, l'ús de flors de colors brillants, tots aquests elements plantegen preguntes. Sabem que Picasso va utilitzar molta gent local en els seus quadres, pallassos, acròbates, actors, però se sap poc sobre el noi de la imatge. Era conegut com a Petit Louis. Sembla que era un model adolescent que anava per l'estudi de Picasso i es va oferir com a voluntari per a posar per a l'obra. El mateix Picasso ens diu que era un dels tipus locals, actors, dames, cavallers, delinqüents. S'hi quedava de vegades tot el dia. En va veure treballar, li encantava això. La interpretació de Picasso de Petit Louis té elements de l'art clàssic. Es va inspirar particularment en l'obra del pintor neoclàssic francès Ingres. Transmet imatges contradictoris d'innocència i d'experiència. Picasso va descriure el nen com un àngel malvat. En aquest quadre, el nen porta una garlanda de roses al cap per simbolitzar la sang de l'Eucaristia en referència al pas de la joventut a la maduresa, com també ja hem vist en la flor d'empedrat. També representa el contrast entre la dura vida de carrer que va suportar Louis i la innocència de la seva joventut. Sembla que el noi va morir molt jove. La peculiar posició de la pipa a la mà del noi ha estat objecte de diverses interpretacions. Com que la pipa s'usava habitualment com a símbol de reflexió intel·lectual a la pintura dels segles XIX i XX, la posició de la pipa adquireix un significat particular. La pipa sembla subjectar-se des de fora del quadre, més que des de dins, suggerint així una fusió de realitats on el nen podria ser un reflex del mateix Picasso. John Richardson va suggerir que la pintura podria haver-se inspirat en un poema titulat Un crim d'amor de Paul Verlaine, que comença dient: en un palau de seda i or, a Ecbatana, vells dimonis, satànics adolescents, el so de la música mahometana llança els set pecats dels seus cinc sentits. És la festa dels set pecats. Ara, el més bonic de tots, aquests àngels dolents, tenia 16 anys sota la seva corona de flors. Somia el seu ull ple de flames i de llàgrimes. Aquesta tela mostra els primers signes de l'aspiració de Picasso d'allunyar-se de la representació literària i apropar-se a una estilització més abstracta utilitzant superfícies planes. La pintura va ser comprada per primera vegada per John Hay Whitney el 1950 per 30.000 dòlars nord-americans. El 5 de maig del 2004, la pintura es va vendre per 104.168.000 dòlars nord-americans a la subhasta de Sotheby's a la ciutat de Nova York. Molts crítics han afirmat que l'alt preu de venda de Noi de la Pipa té molt més a veure amb el nom de l'artista, amb la marca Picasso, que no pas amb el mèrit o la importància històrica de la pintura, cosa que, segons ells, mostra com el mercat està divorciat dels valors de l'art. És una de les tres úniques pintures del període rosa de Picasso que encara estan a mans privades. Igualment dominada per un esteticisme formalista és l'obra Noi conduint un cavall del MoMA. Es tracta d'un estudi per a una composició molt més gran que Picasso mai va arribar a completar. Representa una figura nua i desmuntada que condueix un cavall. El cavall no té regnes, per la qual cosa el puny tancat del nen es fa servir per indicar-li al cavall que avanci. Picasso va crear aquesta obra en tons tènues de marró i gris i amb molt pocs detalls.
A l'hivern del 1905-1906 havia planejat crear una gran composició a gran escala, és a dir, un altre gran quadre ambiciós que hauria representat el nen d'aquesta pintura que porta el cavall per la brida al costat de diversos genets muntats ubicats al voltant d'un abeurador. Un esbós preparatori de la composició final es pot veure al Museu Metropolità d'Art titulat L'abeurador, que mostra com s'hauria vist l'obra quan estigués acabada. L'esbós del Met il·lustra diversos adolescents nus que estan rentant i abeurant els seus cavalls en un paisatge àrid i muntanyós. Es pot dir que l'abeurador és una continuació temporal de la família de Saltimbanquis, havent-se despullat les figures de circ per rentar-se a si mateixes i als seus cavalls. Picasso es va basar en una sèrie de fonts específiques per crear aquesta imatge, des d'una pintura de Gauguin fins a les cites del fris del Partenó i obres de Paul Cézanne, Pierre Puvis de Chavannes i William Holman Hunt. Hi ha dos retrats de molta qualitat d'aquest període. El retrat de Fernand Olivier, amb mantellina, volgudament inexpressiva, i el quadre que el Museu de Barcelona conserva amb el nom de Retrat de la senyora Canals, que, com Fernanda, també va ser pintada amb mantellina. Al seu retorn d'Holanda, Picasso va transformar la vella italiana, la senyora Canals, en una noia espanyola amb un tocat de mantellina adornat amb una flor malva. Hi ha alguna cosa de Velázquez aquí, sobretot en l'aire llunyà i de dama que dona a la dona del seu amic. El retrat de la senyora Canals marca l'inici d'un període més clàssic, dominat per l'equilibri formal. Es tracta del retrat d'una dona amb mantellina, cadireta i una flor al cabell, de trets clàssics i de suavitat en el traçat i el colorit. En fou model Bernadetta Bianco Coletta, que ja havia posat per a Degas i per a l'escultor Bartolomé. Havia conegut Canals cap al 1900 i aviat en fou la companya. El 1906 es van casar. Ricard Canals era un pintor pràcticament autodidacte, atès que només havia assistit a un curs de l'Escola de Belles Arts de Barcelona. Amb Nonell va anar a París per primera vegada el 1897, on torna el 1902 i on coincidia amb Picasso el 1904-1906. Segons Fernand Olivier, als anys del Bateau Lavoir, Canals i Picasso sempre estaven plegats i la imatge que oferien cridava poderosament l'atenció. Canals era alt, prim, pàl·lid, d'ulls blaus. Picasso era baix, corpulent, de cabells o ulls negres i profuns i aspecte bohemi. Totes dues parelles compartien les diversions i les estretors i Bernadetta despenia els seus magres recursos en realitzacions culinàries per a alimentar tots els habitants i els amics del casalot. El 1904, Canals va pintar un quadre anomenat El palco en los toros, per al qual van posar vestides de Manoles, Fernanda i Bernadetta. La majoria de dones apareixen amb mantellina i flors, vestides amb vestits regionals i algunes amb ventall. Totes aquestes dones semblen ser de la mateixa edat. Tot i això, hi ha dues dones a la part de l'esquerra sense mantellina i la que està vestida de marró sembla més gran que la resta. En aquest cas, es podria interpretar la dona més gran com l'alcavota de les joves. La gràcia amb què Bernadetta posava va moure Picasso a fer-li el retrat. Senyora amb ventall va ser pintat al cap d'uns quants mesos dels Saltimbanques, però durant aquell període va tenir lloc un dels ràpids canvis de Picasso. L'estiu de 1905, com hem dit, havia anat a Holanda per visitar una escriptora holandesa que es deia Schilperlud. Picasso estava admirat de la bellesa opulenta de les holandeses. Les seves figures robustes van desplaçar de la seva ment els acròbates demacrats que havia pintat fins aleshores. El seu pensament torna també a l'escultura. Llavors, el seu entusiasme per modelar va prendre preferència sobre la pintura. La introspecció va donar lloc a l'objectivitat, els allargaments de l'art romànic als cànons de l'escultura grega.
La senyora amb ventall, una de les seves consecucions més velles, és típica d'aquest moment. Hi ha una serenitat i una formalitat hieràtica en el seu gest que recorden la dignitat majestuosa dels relleus grecs arcaics. Pintada a finals de 1905 a l'estudi de Picasso, al Bateau-Lavoir, Dona amb ventall no pertany ni al món tràgic del període blau ni al dels acròbates del període rosa. El tractament del cos i la llum, la postura de la dona, tan dinàmica com escultòrica, donen a la pintura una aura especial. Observant un dibuix que pot considerar-se com a fase preparatòria de la senyora amb ventall i que representa la model en actitud relaxada, notarem com en la pintura la figura ha estat transformada radicalment pel procediment d'aixecar la mà dreta de la dona i d'imprimir a la postura i al vestit una sensació més rígida. Amb dues obres, el dibuix i la pintura, són un exemple primerenc i sorprenent del procediment característic de Picasso de crear un nou quadre mitjançant la transformació radical d'un altre. La figura, originàriament passiva, d'una ballarina en repòs, ha adquirit un aire d'autoritat i d'importància. La seva mà dreta, inicialment creuada de manera lànguida damunt la falda i bloquejant el moviment del braç esquerre, s'aixeca ara adoptant un gest autoritari. Aquesta nova actitud és estranya al significat de la figura del dibuix original, la mirada pensarosa de la qual, sota unes poblades celles, no fa sinó ressaltar encara més la seva solidesa. L'ull, mig tancat per les gruixudes parpelles, és senyal de la seva actitud encara vacil·lant. Els braços de la dona, encara que estesos, segueixen estant rígids com el cos sencer i la figura és essencialment immòbil. Les mans, amb els palmells oberts, estan doblegades cap enrere a partir del canell, en una postura contorsionada. En aquesta nova postura s'aprecia quelcom d'energia i voluntat. La dona, a soles, abans abstreta en una actitud endormiscada, sembla ara un actor en un món al que s'enfronta com un dels principals partíceps en un solemne ritual. És una sacerdotessa que condueix, dirigeix, greument, amb la seva vigorosa mà dreta oberta, mentre apunta amb l'instrument cerimonial que du en l'esquerra. La figura pintada és una nova personalitat, una personalitat que assumeix un paper, que s'enfronta al món amb una certesa de la que n'està mancada l'altra. La dona dibuixada, amb els braços immobilitzats i definida per un contorn de breus i vacil·lants pinzellades, un ésser que es retreu del seu entorn i sembla sofrir les pressions i les intromissions de l'espai que l'envolta, esdevé en la pintura un organisme expansiu. Els seus braços arriben fins als angles de la tela. La silueta de la seva esquena, encara que arquejada vers el marc, manté l'erecció del cos com si fos una columna. I en els marcats contorns dels braços i mans doblegats hi ha una curiosa simetria respecte a un eix horitzontal que li confereix un domini més complet de l'espai i reforça el caràcter tectònic de la seva postura deliberadament assumida. La figura dibuixada està, sens dubte, asseguda. A la pintura, però, no està del tot clar si està asseguda o dreta, amb una cama avançada i aixecada damunt d'un podi. En ambdós casos, la posa de la figura està en actitud tensa i erecta, translluint les energies latents del cos. El seu vestit, cenyit com el d'un atleta, no fa més que reafirmar igualment la impressió de la postura. Durant l'any 1905, Picasso va introduir sovint a les seves pintures i dibuixos una figura amb els braços aixecats damunt del cap o sobresortint enèrgicament de la part central del cos. Comparats amb els típics abaltits dels anys anteriors, aquesta nova força i expansió del cos suposa un canvi notable. Aquells estaven sovint concebuts amb poses d'autoinhibició que s'havien assolit emparellant les extremitats amb els rostres deprimits i mitjançant l'atmosfera malenconiosa del color dominant,
el revestiment de blau. Entre les obres d'aquesta nova fase hi ha encara quadres que conserven aquest estat d'abatiment. Hi ha nombroses pintures amb un blau fort o amb vives combinacions de blau i rosa o amb un vermell fred finament neutralitzat, al igual que les cares, ja duc els cossos, reflecteixen encara una mica de l'anterior tristesa. Però, sens dubte, es tracta de superar el pathos d'aquestes obres mitjançant un seguit d'imatges més alegres, de bellesa, força, agilitat i gosadia, en les que, fins i tot, una gran massa de blau adquireix un aspecte més animat gràcies al seu entorn i als contrasts amb els tons veïns. Les figures passives, constretes pel dolor, evolucionen cap a formes més compactes i austeres i esdevindran, després, formes vehements, angulars, abruptes, d'una rabiosa intensitat, amb contrast brusc de rosa, blau i gris, com a les senyoretes del carrer d'Avinyó. El 1905, la vida de Picasso comença a canviar quan Leo Stein, ric col·leccionista americà, compra la nena amb cistell de flors al marxant Clovis Salgó, que el posa en contacte amb Picasso. Leo i la seva germana Gertrude freqüenten l'estudi de Picasso i li compren obres de l'etapa rosa. Aquest mateix any, Picasso comença un retrat de Gertrude Stein que acabarà el 1906 amb un estil geometritzant que apunta cap al cubisme. Els germans Stein presenten a Picasso altres col·leccionistes americans que li compren obra, i això explica que bona part de l'obra de l'etapa rosa estigui en mans de col·leccions i museus nord-americans. L'estiu del 1906 va tornar a Catalunya. La Barcelona del 1906 que va trobar ja estava molt lluny de l'entusiasme modernista. Domènech i Montaner encara tardaria 2 anys a construir el Palau de la Música Catalana, però ja hi havia qui maldava pel retorn a l'ordre i la mesura sota el signe de la forma i del Mediterrani. Era l'època del glossari i de la ben plantada amb els quals Xenius volia educar cap a aquestes idees normatives la reacció contra l'emotivitat modernista. Era l'època de l'Empòrium Marquina i Enric Morera, una òpera d'estil wagnerià però ambientada a Catalunya i del naixement del mite de la Catalunya grega. També Torres García cridava cap a l'ordre i la serenitat. El moviment col·lectiu cap al formalisme tenia exactament el mateix sentit que l'època rosa havia pres des del viatge a Holanda. Picasso va fer el viatge amb Fernanda Olivier. Hi ha una fotografia amb Ramon Raventós feta per Vidal Ventosa al seu estudi de la Guayaba. De Barcelona van sortir per anar a passar l'estiu a Gósol, prop del Pedraforca i el Cadí. L'estiu del 1906, passat a Gósol, va ser d'una gran fecunditat. Picasso va treballar-hi molt, allotjat a Cal Tempanada. Va fer-hi quadres molt grans, a més d'uns quants de petits. El mes d'agost, la parella hagué d'interrompre l'estada a Gósol, segurament a causa d'una epidèmia de tifus. Triaren el camí més recte per a retornar a París. Travessaren el Cadí amb Macho, fins a Bellver de Cerdanya i d'allí a Puigcerdà, i continuaren en diligència. El viatge des de Puigcerdà fins a París fou llarg i cansat. En l'estada a Gósol, Picasso desenvoluparà l'anomenada època negra, moment de transició entre l'època rosa i el cubisme i punt de partida del procés artístic que el durà a la creació de les senyoretes d'Avinyó.